Així sona la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona. Aquesta nova agrupació musical està formada per una cinquantena de joves d'entre 16 i 23 anys que comparteixen la passió per la música. Ciutats com Nova York, Berlín, Londres, París, Roma tenen la seva Jove Orquestra, Barcelona no ho tenia i ara sí podem dir que neix la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona. És un projecte que té la combinació increïble de joventut, música clàssica i Ciutat de Barcelona. L'objectiu de l'orquestra és proporcionar una formació complementària a l'ensenyament musical que ja realitzen els joves a través de la pràctica en una formació orquestral. Una cosa és el que tu estudies tu sola com a cello, com a solista, però també has de saber tocar amb un conjunt d'instruments i saber fer música de cambra també, i trobo que és molt important això. Vaig veure els directors, els professors que hi havia, no? I em va semblar interessant presentar-m'hi, no? A més, hi ha l'avantatge que és a la ciutat. Tot el que sigui practicar i poder aprendre, no? Encara que ens estiguem formant, doncs després experiència que tens per quan ja estàs en una orquestra professional. Durant aquest curs, els joves de l'orquestra mostraran la seva evolució en 8 concerts. El 25 d'octubre debutaran al Liceu.